altre pas d'aquells que ens serveixen per tancar les frases perquè es pot allargar. Aquest pas parteix d'una variació del text estòmic del bloc, en el qual això és un text estòmic normal i corrent, i aquí, per comptes de jo acompanyar la follower i tornar-la a casa seva, el que faig és, jo la faig anar cap allà, no la deixo anar, em quedo mirant cap aquí i vaig a buscar la seva posició al costat. D'acord? Seria això. Aquí és normal, text estòmic, em quedo mirant cap aquí, i aquí en el triple l'aprofito per anar a la posició. Fem ara un triple normal, triple, pas, pas, triple, step. I aquí estic a punt per fer un passeig. Un passeig que d'entrada el farem de 8, que seria el normal, però que llavors hem treballat que el podem fer de 10, de 12, etc., en funció del que necessitem per tancar la frase. I aquí és, en peu normal, no us confongueu perquè ara és el peu de dintre, però és el peu normal perquè la posició normal és aquesta. Que fem-ho així, aquí, la posició normal, i començaríem aquí, ara estem aquí, igualment comencem amb el peu esquerre del líder i dreta. I aquí és rock, step, triple, i ara pas, pas, triple, step. Aquí estem fent la volta de la follower en el triple, i per ajudar-la jo li guio els moviments d'obrir i tancar. Rock, step, triple, pas, pas, triple, step. Quan ho fem de 10, podem fer-ho igual, fer el triple en l'últim dels passos, o podem fer-ho abans. Fem-ho així perquè si no ens enganxem. Aquí farem de 10 ara, i farem rock, step, triple, 1, 2, i aquí ara, 1, 2, triple, step. Farem pas. En lloc de triple, a la volta fem pas. Pas, pas. 1, 2, triple, i ara, 1, 2, volta, triple, step. Anem a fer-ho ara tot enllaçat. Farem de 10, des d'aquí, ram de bloc, ho poso al costat, i ara, triple, 1, 2, 1, 2, triple, step. Thank you.